Com estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi del programa de debat de Telesafor. Centrem la qüestió avui en instal·lacions esportives, les inversions que van a realitzar-se a la nostra ciutat i com sempre ho fem en els representants dels eh, partits en la Corporació Gandiena. Ens diuen la presentació com sempre, en el company en este cas en Manuel Millet, eh, representant de Vox l'Ajuntament de Gandia. Gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. També contem amb la presència en este cas de David Ronda com a representant del grup municipal del Partit Popular Ajuntament l'Ajuntament de Gandia. Gràcies David per acompanyar-nos. Moltes gràcies. Ens acompanya també el regidor en aquest cas d'esports, representant del Partit Socialista, el, Jesús Naveiro, al que agraïm com no que estigui una setmana més amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Gràcies Jesús. I també contem amb la presència d'Esther Sapir Pena, eh, en este cas com a representant de Més Gandia, l'Ajuntament de, de Gandia, gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. En un minutet a la publicitat i tornem de seguida. Estem ja de tornada, estàvem comentant aquesta qüestió que abordem avui en l'anàlisi instal·lacions esportives i inversions necessàries a la nostra ciutat. Però abans, i he donat que és un tema d'última hora, anem a comentar una qüestió precisament que també afecta l'Ajuntament de Gandia i la reducció d'impostos que va aplicar-se dins de poc, sobretot en aquelles qüestions referides a un dels altres temes també de legislatura, com són les inversions esportives. Parlem de dicha cuestión de la vivenda, el al a l'habitatge i per a millorar i s'accés al habitatge tota aquesta reducció de diversos impostos en este cas del IBI, el Impost de construccions i també en este cas del del IBI. Eh, anem a veure el parer de quin eh, quin és el parer de cada un dels partits polítics, en este cas el senyor Millet, quina seria eh la reducció d'aquests d'impostos, li pareix bé, li pareix correcta com ho haguera abordar Vox d'una altra manera com com ho haguera fet? Eh, nos no parece molt correcta, eh nos no parece estupenda. La cuestión es si será suficiente para generar, digamos, eh, esa, esa, ese movimiento que todos esperamos de, de compra, de incentivación de, de, de nueva vivienda por parte de los jóvenes. Me temo que, desgraciadamente, no, no va a ser suficiente, pero bueno, eh, entendemos que es una, un esfuerzo que hace el Ayuntamiento y bueno, lo valoramos positivamente. Igual que entiendo que hay que valorar positivamente la predisposición del Ministerio de Economía al permitir eh, esta, esta posibilidad ¿no? que se abre por parte del Ayuntamiento. Recorden que no són competències directes que té l'Ajuntament, però benvingudes siguen, per poques que siguen, no? Estar aquest tipus de, de mesures. A veure, al final el problema d'habitatge és un problema que tots coneguem, compartim i que al final des de totes les administracions es puguen eh, implementar totes aquelles polítiques que ajuden, sobretot els més vulnerables, pensem que eh, és la línia al mateix temps que s'incentiva també la, la nova construcció i treballar en aquesta línia és la que sempre ha estat l'Ajuntament de Gandia i ara que ens ho, ho possibiliten des de l'Estat, benvingut siga, sobretot perquè esperem que hi hagi la càrrega de les famílies a l'hora de poder accedir sobretot a una nova vivenda als nostres joves, que ara mateix eh, ho tenen molt difícil i crec que sí que possibilitarà que hi hagi capos inversions de constructors al mateix temps que se faciliti l'accés a, a la gent vulnerable a aquesta vivenda necessitada. Una qüestió que ho han reiterat de forma això, eh, moltes vegades en, en campanya al Partit Popular Y esa reducción de impuestos, bienvenida sigan, que siga referida al IBI y al ICO, ¿no, David? Toda esa batería de medidas que facilite y ayude el acceso a la vivienda y toda la incentivación de construcción de ella. Nosotros encantados, es más, desde el consejo de Carlos Mazón de la Chanelita se ha puesto en marcha también el Plan Vive, que es para también facilitar el acceso a la vivienda. Y oye, pues nosotros encantados de aplaudir todas esas medidas que ayude a, a los jóvenes ¿no? y a las personas más necesitadas también en, en a hacerle más fácil, si cabe, el acceso a, a una vivienda. ¿Eso es una medida que implementa el gobierno? Uh -huh. Sí, doncs pues, poc més que dir. De reconèixer també, igual que la resta de partits polítics, que és una iniciativa, és un primer pas no? que, que donem per a donar resposta a aquestes persones, conforme estàveu comentant, eh, sobretot a la joventut, que més dificultats té avui en dia a la societat, i ja dic, poder donar un pas per a que tinguin més facilitats, eh, com a primer pas, donar exemple, i que tinguin un accés per a que la vivenda, que és una necessitat, eh, és un dret fonamental, pues, puguen accedir a ella i que Gandia també pues, demostra que aposta per aquesta iniciativa per a facilitar que puguen accedir a, a una vivenda. No? Segurament és una pincellada d'una qüestió d'última hora que era necessària abordar la, la qüestió de l'habitatge i també aquesta reducció d'impostos enllaçada. Però bé, anem a centrar-nos ja en el tema que, que es proposava avui en, en, en la portada d'aquest programa. Parlem en aquest cas d'instal·lacions esportives i inversions necessàries a la nostra ciutat estan dient-ho, una d'aquestes qüestions junta a l'habitatge i altres qüestions que és necessari abordar des de fa molt i estem parlant d'un deute que té la ciutat, en la seva ciutadania, i aquest aspecte és necessari abordar. Senyor Millet, estan proposant-se qüestions Desde el grupo municipal de, la, de Vox, ¿qué consideren Si son inversiones necesarias, no son necesarias, ¿cómo cambiaría esta, esta cuestión para abordar a tres, a tres temas? ¿Cómo, cómo vemos desde Vox? Eh, nosotros consideramos que tenemos un extenso patrimonio deportivo porque tenemos campos de, vamos, de, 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 de prácticamente todo, tenemos varios campos de fútbol, tenemos varias piscinas, eh, tenemos campos de baloncesto, balonmano, tenemos una pista, creo que skate, burban, tenemos béisbol, arteografía tenemos de todo. Eh, eso, mantener eso cuesta mucho, pero bueno, hay, es un esfuerzo que hay que hacer y de ahí el plan Resol, este que se ha, se ha desplegado por parte del Ayuntamiento para conseguir que eh, las instalaciones deportivas estén en un buen estado. ¿no? Uh -huh. Sin embargo, a mí me gustaría decir que eh, el Ayuntamiento no puede limitarse a ser un mero mantenedor de lo que hay y, en definitiva, tener a la gente entretenida con esas instalaciones deportivas. Eh, que por cierto hay una asignatura pendiente en este tema y es el tema del trinquet, porque es una infraestructura que costó mucho dinero, nunca se ha utilizado y bueno, habría que ver de qué forma eso se desbloquea para que se pueda utilizar porque en realidad hay una demanda ¿no? por parte de, de la ciudadanía respecto a esa actividad. Eh, en cualquier caso bueno citado un poco también lo que hemos comentado antes de que parece ser que bueno pues que el ayuntamiento está haciendo eh, bien los deberes en cuestión de que bueno ajusta los presupuestos y que el ministerio de economía pues nos da un poco de margen etcétera etcétera el ayuntamiento entiendo que tiene que ser un motor económico de la zona eh, tiene que generar en definitiva las circunstancias necesarias para que la actividad económica funcione y en ese sentido las inversiones tienen que tener en cuenta una cuestión fundamental y es que lo que más dinero nos está dando, o nos da, o las más posi la, lo, donde tenemos más posibilidades es en el tema del turismo. Y en el turismo tenemos el problema que siempre estamos hablando de la desestacionalización. Tenemos el 90% de los hoteles de la playa cerrados durante casi todo el año, siempre y cuando no sea verano. La playa está desierta cualquier día de invierno que uno vaya. Y en ese sentido, los esfuerzos que se están haciendo son, me temo que son totalmente insuficientes. Este año se presentó el tema Días Frikis, Mr. Gay. Eso sirve para un fin de semana, no sirve para más. Entonces, si tenemos en cuenta eso y tenemos en cuenta que tenemos que generar oportunidades de trabajo para nuestros jóvenes. Eh, hemos hablado ahora mismo de, de eso, esa reducción de impuestos a los, a los efectos de acceder a su primera vivienda. Pero si tenemos en cuenta que tenemos que generar sobre todo, ya digo, una posibilidad de que puedan eh, ganarse la vida y tener un sueldo digno y que puedan acceder a esa vivienda. Sin perjuicio de que luego haya una rebaja de impuestos, pero que en definitiva puedan eh, llegar a, esa, a ese punto, ¿no? a conseguir acceder a su primera vivienda. Entiendo que tenemos que generar crecimiento, tenemos que generar riqueza, y no nos podemos, eh, digamos, limitar a ser menos mantenedores y ejercer una función de entretenimiento para los locales. ¿no? Tenemos que ir más allá. todo, y eso, evidentemente, está contando con dineros, eh, es necesario abordar también una, una renovació d'aquestes instal·lacions. A veure, en això coincidim, crec que és el únic. eh, la ciutat té un gran, una gran oferta esportiva, també és cert que té eh, una gran quantitat d'usuaris que a més va incrementant-se any rere any, i ja el, que, el primer que s'ha fet amb aquests 4,3 milions d'inversió en esport eh, és duplicar la contracta que hi havia de manteniment per tal de poder assolir totes aquestes millores que són necessàries eh, en les instal·lacions esportives que tenen un ús cada vegada més elevat. Dir que jo no estic d'acord en que això generi, eh, siga eh, no sé, que, que, hem de, de triar entre generar economia o generar salut. Te vull dir, al final eh, el turisme està molt bé, és necessari, és, eh, hi ha que invertir i treballar en ell conforme s'està fent, però això no pots eh, anar en contra de treballar en el benestar de ciutadans i ciutadanes de Gandia. I en aquesta línia pensé que l'esport eh, és sinònim de salut, amb física com mental, que és completament necessari, tant per als més joves com per als més grans, pense que és algo transversal i transgeneracional, que des de l'Ajuntament s'ha de fer aquesta inversió perquè, com bé has dit, és algo que li devem a la ciutadania. Eh, ha hagut durant molt de temps eh, moltes dificultats per poder gestionar les instal·lacions esportives, tant pel que fa al manteniment com pel, pel que fa en buscar recursos econòmics, perquè és cert que aquests 4,3 milions no iixen directament de les arques municipals, sinó que s'ha treballat moltíssim des de tots els departaments tècnics, sobretot el d'esports, en presentar projectes que tingueren eh, una, una inversió de fons Next Generation i d'altres administracions per poder mantenir el que hi ha i per començar en noves coses. El skate park és algo nou i és algo que genera turisme, que genera un turisme esportiu, a més un, un turisme, un, un, un turisme sa, un turisme que la ciutat olímpic, vol. També. És a dir, eh, utilitzar l'esport per a generar turisme també és molt important i crec que en aquesta línia aquesta inversió està completament justificada, que s'implementa posant el focus en allò que ja tenim, en millorar-ho, en mantenir-ho, però després eh, també té projectes molt innovadors, tots els parcs de Calistènia que estan fent-se, eh, que crec que també van a generar aquest turisme necessari, sense eh, descuidar la part de salut eh, dels nostres ciutadans i ciutadanes, que al final són els que necessiten i utilitzen aquestes instal·lacions durant tot l'any. Vinga, el Partit Popular en aquest cas, quina és la, la seva posició, David? Bé, a bueno, veure, eh, jo crec que n'hi ha que saber, i la gent, i al igual que els usuaris els esportistes, saben la realitat eh, nefasta en la que estem atravessant en les instal·lacions esportives. No? Totes elles pues, estan siguent deficitàries, jo crec que el regidor eh, Naveiro i, bueno, i servidor pues, eh, cada dia pues, mos pues, intercanviem no? distinta informació per a poder o bé, eh, mosatros, com a reivindicació o denúncia del de, que està ocorrent en certes instal·lacions esportives, o bé, per, donar eh, qualsevol tipus d'iniciativa per a poder posar eh, una solució. No? Però el eh, que sí que a mi me sorprèn és pues, es que fa alrededor de 6-7 mesos anunciaven que Gandia havia invertit 7 milions d'euros en aquests últims 4 anys. Eh, I ara, a dia d'avui, venen en un pla resolt, que jo crec que poc resoldrà, eh, de 4,3 milions. Llavors, eh, el que m'agradaria és que la gent sumara les dues quantitats i veguera i valorara si els 12 milions d'euros que se suposa que n'hi han quasi invertits en les instal·lacions esportives i en l'esport en la ciutat s'heu reflectit en algun lloc. No? Entonces, un poquet desmuntant aquests de, eh, pues, grans anuncis de milionaes als que este acostumbrats a aquest govern, perquè pues, bueno, van posar-se nerviosos, veuen que estem traient eh, sèries problemes que n'hi ha en la, en la gandia real de, de la ciutat, eh, clar, dels 4,3 milions estem parlant de que 1,7 ja s'ha dut a terme. O sigui, va, vostès el que tenien que estar eh, anunciant no? és que sols quedarien 2,7 milions per a un pla resolt, que està molt bé, però d'aixòs 2,7 milions, 1,8 venen de part de la Diputació. Entonces, la inversió real al final en aquest pla pues, són de 800.000 euros per part de l'Ajuntament. Doncs, eh, creguem que és molt poc per a la situació tan crítica en la que es troben les instal·lacions esportives. Està clar que és un mal de cap molt, molt greu el que estem atravessant en, en l'esport, no? en aquestes instal·lacions en la ciutat. Eh, són molts anys els que s'han estat, evidentment, Bueno, abandonades tampoc, però molt poc mantenides. Està clar que ara pues, doncs, l'Ajuntament de va treure licitació, pues, doncs, una empresa de manteniment, eh, per valor d'uns eh, 400.000 euros eh, i eh, nosaltres pues, estem, evidentment, eh, seguint a diari quines són les les tasques que estan desenvolupant aquesta empresa. Està clar que és eh, un poc pront per a poder dir que les instal·lacions eh, esportives de Gandia estan funcionant al 100%, però seguim encara veient aquesta carència d'instal·lacions eh, no fa molt eh, no, en, en, el centre esportiu de Grau, eh, que bueno, me diuen que estic obsessionat en ell, però eh, l'altre dia vam denunciar pues, que hi i saunes portàvem al voltant de dos mesos sense estar funcionant, e inclús ara, dia d'avui, pues, estan encara funcionant mal, Eh, és algo que es veu que eh, tenim que estar patint i sobretot el que patis al final és l'usuari i no és lo més eh, correcte o idoni per a una ciutat com és Gandia. Al final vosaltres volem ser eh, cuna de l'esport. Eh, som una ciutat referent no? i tenim grans esportistes eh, ja no són els locals o autonòmics, és que inclús internacionals que estan competint en el més al nivell com són eh, unes olimpiades. Entonces Gandia eh, necessita de veres eh, una inversió major real que al final eh, sí que se vega reflectida en eixa pràctica. Està molt bé que al final també, pues, a nivell turístic, clar que sí, l'esport eh, també acompanya turisme, economia, eh, una, uns avis de vida saludables que, que volem vendre, no? Però jo crec que no sols hem de centrar-nos en que si el binomi turisme-esport és el millor per a les instal·lacions esportives, és que separem Les instal·lacions esportives de la ciutat tenen un greu problema i això és el que n'hi ha que posar el foc que mosatros estem ja cansats pues, de seguir veient que el govern se dedica a grans anuncis quan el Partit Popular, pues, sí, no? Digam, acecha eh, els problemes de la ciutat. Unes instal·lacions, senyor Naveiro, que mm -hmm. eh, quin dubte tenia que no han tingut tal volta el manteniment més adequat en els darrers anys, ara ve tot de colp. Mm -hmm. Senyor Naveiro té una, una muntanya a la que, a la que pujar mm -hmm. i és necessari abordar-la d'alguna manera. Com, com veu aquesta qüestió? Bueno, jo diria que és un bendito problema, no? Perquè és veritat, no hem negat, no, eh, és obvi que les instal·lacions eh, algunes ja estan obsoletes, algunes són deficitàries, però, però és un bendito problema, dic, perquè eh, és una demostració de que Gandia està demandant aquestes instal·lacions esportives perquè Gandia és una ciutat sana i saludable i que busca avis de vida saludable. I per això dic que és una oportunitat que tenim. Jo no sé el que no s'ha fet els altres anys, però sí sé eh, l'èmfasi, l'entusiasme que ha posat aquest govern per a posar les instal·lacions en condicions. I també és veritat que podem comptar un poc més avant o un poc més arrere en quant a inversió. Jo parlo pràcticament des de que estic al govern i n'hi ha al voltant de 4,2,3 milions d'euros invertits ja en instal·lacions. I a mi m'agrada parlar des del primer moment en dades objectives i aquestes dades sumen a aquesta quantitat. És veritat que n'hi ha una, una part, un fons d'inversió que ve de diputació, de fons eh, Next Generations, de fons europeus, eh, però eh, és que precisament això pense que és una tasca que també premia el treball que està fent aquest govern, perquè treballem precisament per a aprofitar tot tipus de subvenció que pugui arribar bé de Diputació, de Conselleria o d'Europa. I això és el nostre treball i ahí estan les nostres evidències. Per això, quan parlo de dades objectives, estic dient que és veritat que hem patit molt en la empresa de manteniment, que no teníem, hem patit vuit mesos, però per el tema de la instal·lació del centre esportiu del Grau les piscines estan funcionant perfectament. Tenim problemes en el jacuzzi i en, en la sauna menys, són instal·lacions que estan molt demandades, que comencen a ser ja instal·lacions velles, que necessiten un manteniment pràcticament diari, i a hores d'ara, ja dic, les piscines, jo tenia totes les setmanes alguna història pel que feia a les calderes de les piscines que ens votaven. Portem pràcticament dos mesos que la temperatura de la piscina, de les tres piscines, és la menuda del grau tant les del Poliesportiu Municipal com les del de Centre Esportiu de Glau, que es mantenen perfectament, vull dir, alguna cosa ja s'ha fet bé. La, el jacuzzi, conforme dia el senyor David Ronda, mos dona algun problema, el que també diguem és que, fins que no estigui en condicions òptimes, no anem a posar-lo a disposició dels usuaris. Si ha d'estar tancat un mes o mes i mig, eh, haurà d'estar tancat perquè el servei que donem sigui el millor possible. I a partir d'ahir, altres coses que s'han fet ja, com per exemple, a part de l'empresa de manteniment i la inversió que s'ha fet en les màquines de fitness del grau. Estem parlant que en el camp del Foriopi s'han invertit 38.000 euros, no tenien suficient llum, ja tenim major eficiència energètica de llum i una major il·luminació. Estem parlant que el camp de béisbol, que s'ha fet una inversió de 40.000 euros, podeu parlar en els dos equips de béisbol que estan molt agraïts perquè estaven competint els seus partits com a local, se n'anaven a Múrcia o a València a competir, ja estan jugant a Gandia perquè tenen el camp homologat per la xarxa que feia falta. El nomenat Skypark, que també és esportiu, olímpic, eh, que ha sigut una inversió de 900.000 euros. Tenim una demanda de skaters de tota Espanya que volen fer competicions a Gandia. En això també són referents. Tenim, a part dels parts de Calisternia, que ha sigut també una inversió important, per a que no només els clubs esportius puguen fer esport, sinó també joves o persones de la tercera edat que tenen un horari més flexible i puguen acostar-se a, no sé si són al voltant de 12-14 parts de Calisternia entre Gandia i platja. Eh, tenim el nou marcador del Guillermo Lagüe, ara mateix està licitat, que també el senyor David Ronda no, era, no confiava en aquesta licitació del camp del Guillermo Lagüe, que ha sigut molt criticada per l'oposició. Eh, ja està adjudicat el canvi de gest artificial del Guillermo Lagüe, que també reconeixem que ens feia falta. I després, el pavelló municipal, el poliesportiu, on tenim la sort d'acollir el play-off de, de bàsquet. Esta, este cap de setmana n'hi ha també una, una empresa per a tota la remodelació dels vestidors, eh, calderes d'aerotèrmia, major eficiència energètica, que també aglutina les calderes de les piscines per a tindre un plan B, que aquestes calderes ja dic que estan velles, i també va tota la remodelació, de tot el, bueno, el canvi del parquet per a tindre una millor condició de lo que és la superfície. I, i per acabar, no vull que estendrem, dir-li també el senyor Manuel Millet, si és desestacionalitzar els events que tenim, perquè així el, el mèrit està en que, a part dels de clubs esportius que tenim, que són 55, tenim un, en aquests dos últims anys un 80% més d'usuaris esportius en les instal·lacions esportives de Gandia i Grau, eh, per supost, aprofitant això també, el nostre, eh, diria, idíl·lic paratge turístic esportiu com és la platja, el port i també la penya roja, que l'hem adquirit i el Club Alpí també està fent activitats extraordinàries d'alpilisme i senderisme, però dir que al mateix temps de tots els eh, clubs esportius, que som 55, podeu comparar Eh, les ciutats que estan en quant a nivell d'habitants, eh, com per exemple hem comparat segons l'Anuncia en Temenys, però també com a ciutat de l'esport és un referent, o Torrent, que estem parlant dels mateixos, pràcticament els mateixos habitants que Gandia, tenen la meitat de clubs esportius que té Gandia. 25, 26, 30. Nosaltres som 55. Però el mèrit està en, sense que paren, aquests clubs esportius, les seues competicions esportives. Tenim events, els que tinc registrats des de gener fins a maig, com la travessia al puerto el 6 d'enero, senyor Millet, el quilòmetre vertical el 14 d'enero, el 20 d'enero, atletisme provincial sub-16, el 3 de febrero, atletisme provincial sub-12, 3 de febrero, volta ciclista a la Safor, 10 de febrero, trobada autonòmica escolar de rugby, Eh, atletismo provincial sub14 17 de febrero. Campeona Campeonato Liga Scooter Fiesta de la Comunidad Valenciana 17 de febrero. Campeonato autonómico de, na de natación 24 de febrero Gimnasia rítmica Vida Gandía, también competición nacional. De ahí a match eh per resumir fa poc la cursa de la dona, però eh, no cal comentar els events esportius que hem tingut en Pasqua, de futbol, de handball, de bàsquet, tenim circuit de boli i platja, tenim eh, Campeonato d'Espanya per para Deporte Adaptado, diversitat funcional... En definitiva, conformal. Jesús, tots els caps de setmana estan... Ja plens. Eh, tots els caps de setmana estan ocupats per events esportius, i això no és desestacionalitzar, eh, no sé què serà, senyor Millet. El senyor Millet està, ha fet un ampli repàs del senyor Naveiro com a regidor de, del departament. Eh, I tot això subjecte a un pla d'ajust per part de l'Ajuntament. Què més pot fer un Ajuntament que té aquesta remora d'alguna manera per a poder abordar aquest tipus de qüestions que sí, són necessàries, però què podria fer? l'Ajuntament? Ayuntamiento. El Ayuntamiento, entiendo que té... Bueno, Eh, tenemos, en definitiva, en Gandia carencias importants. Recuerdo que el Gandía Arena es algo que se prometió en su momento, eh, en 2019, desde entonces no hemos habido nada, era una inversión de 7 millones de euros, una, una colaboración entre la universidad y el ayuntamiento, y nada, y, vamos, se da por seguro que se iba a hacer, pero no se hizo. El Gandía Arena nos, nos, nos puede servir muy bien para desestacionalizar, yo creo que es un proyecto que habría que retomar. Y luego, eh, si tomamos el ranking de los 10 deportes eh, con más seguidores en España, eh, tenemos primero el fútbol. El fútbol es indiscutible, el, el que más se sigue. Pero eh, tenemos en la playa, eh, digamos, un complejo de campos de fútbol que atraigan a entrenamientos, concentraciones, competiciones nacionales e internacionales, que generen, en definitiva, estancias en hoteles, estancias, eh, consumiciones en restaurantes, bares, etcétera, etcétera. Generar, en definitiva, negocio. No lo tenemos. Tenemos lo mismo en referencia al baloncesto, que es el segundo deporte más seguido a nivel nacional. Pues tampoco. Y luego. Algo que no le gusta a Esther, pero bueno, el golf es el tercer deporte nacional. El golf. Entonces, eh, tenemos un, circuit, un campo actual en Gandía, un campo de golf muy pequeño y que en definitiva no está, eh, como puede ser, estar el de Denia, en ningún circuito ni nacional ni internacional. Eh, y habría que prestarle importancia porque también el deporte eh, genera eh, dinero en función de la gente que se lo gasta allí, que es en definitiva a nosotros lo que nos interesa, hacer caja. Como gandienses, lo que nos interesa es que la gente que venga deje dinero ¿no? entonces este es un buen digamos un, un, una buena materia para, para entrar luego el de baladre que se hizo en su momento para generar en definitiva tema de congresos y eventos no se ha utilizado prácticamente no existe un eh, calendario anual eh, que genere en definitiva eh, reuniones de, de manera periódica y bueno llevamos casi diez años con el, este, el tema del spa baladre sin que de momento haya dado ningún resultado el tema de la universidad también se podían generar eh, cursos de español. El español, recuerdo que es el segundo idioma más hablado del mundo. Es decir, eh, no tiene nada que ver con lo que se estudie en la escuela oficial de idiomas, porque en definitiva eh, los demandantes de esos cursos no sería es, el perfil de los demandantes de esos cursos no sería lo mismo que los que demandan cursos en la escuela oficial de idiomas y podría ser un revulsivo para atraer estudiantes de todo el mundo que viniesen aquí y alquilasen apartamentos y consumirán restaurantes y o sea en hoteles y en definitiva tenemos una playa que es un, vamos, un atractivo fantástico para generar en definitiva ese movimiento. La zona de ocio de la playa, la zona de ocio también es muy importante, aunque no, te, no venga a cuento, pero para efectos de, de, de estacionalizar. Desde que desapareció la Plaza del Temple no tenemos zona de ocio. Y luego el tema de conciertos y festivales. También nos podría servir invertir en eso para generar eh, una posición de Gandía dentro de una ruta de eventos artísticos que generara igualmente eh, más, más eh, atracción turística. Luego tenemos un puerto desierto, a pesar de que eh, se genera alguna actividad y demás, la pesca sabemos que está desapareciendo a consecuencia de las políticas de Bruselas, la industria no genera ninguna actividad suficiente, el comercio tampoco, eh, el, qué pasa con el remo, el submarinismo, waterpolo, esquí náutico, windsurf, se pueden hacer un montón de cosas, pero tenemos el puerto prácticamente abandonado. Y estamos a 60 kilómetros de Valencia, que Valencia se va a convertir en el primer puerto en importancia del Mediterráneo Occidental. Y sin embargo no le estamos sacando esto absolutamente ningún tipo de partido, lo cual me parece lamentable. Y luego el tema de los tinglados, que bueno, hay un proyecto por ahí, pero no acaba nunca de aterrizar y siempre se está hablando del tema, pero nunca se acaba de concretar nada. Y el tema del club náutico, que se acaba de decidir ahora, que sea una empresa la adjudicataria. Pero que parece ser que todavía siguen en conflictos, con lo cual, bueno, igual al ayuntamiento le interesaría mediar en, en ese conflicto para solucionarlo cuanto antes, porque no, no sé si una empresa que está en un litigio eh, se va a gastar 8 o 10 millones de euros en, un, en una construcción cuando está judice y a expensas de lo que decida un juez. Entonces. Eh, también habría que distinguir aquí entre lo que es cronótico y marina deportiva, que creo que es otro aspecto importante. Y ya para finalizar, creo que nos falta mucho turismo cultural y para eso habría que hacer una red de museos, en este caso. O sea, museo del mar, museo del transporte, museo... Tenemos un montón de temas en el día para, para esto. ¿no? Muchas cuestiones y una mención explícita, señora Sapena, dicha Yo... cuestión del camp de golf. El camp de golf, uy, oui, no es lo que me es más remogut. Lo que más remogut es lo del perfil de los usuarios. de l'escola oficial d'idiomes. A què perfil se refereix a vostè? O és que assignian n'hi ha turismo... ciutadans de primera i ciutadans de segona, no? Turismo, no? versus gent estrangera que viene a aprender me el idioma. Me a i És que al·lucine. O sea, eh, el fet de ser racista i no tindre por de dir-ho en directe, me xoca, me estalla al cap, eh, me fa mal la panja i me sap molt de mal que hi ha es que encara persones que pensen així. Crec que parlant de l'escola oficial d'idiomes, que és algo que estos dies està afectant-nos molt de prop, de la reducció criminal que ha hagut, eh, crec que ahí ...son el goberde... del Sr. Mazón, en companyia de Vox, se han deuria d'invertir i no llevar cursos que eh tenen moltíssima demanda, que servixin per a la gent que vol integrar-se, tant que demanen inclusió i integració. Eh la gent que utilitza estos cursos de castellà és gent que realment vol treballar i vol integrar-se i estan los sobretot l'oportunitat de tindre els mateixos recursos i la mateixa equitat eh front a la resta de ciutadans i ciutadanes, però con ja ve que això li pareix bé al Sr. Millet que ja es que en ciutadans de primera, de segona i, i de i de última els que deurien de tornar eh, als seus països no sé com. Bé, eh, centrant-nos en el tema de l'esport, eh, està clar que Gandia té un potencial brutal per a continuar creixent, però ha començat el senyor Manuel Millet dient que l'obvi essencial era invertir en el manteniment de del que hi havia i ara resulta que vol que fem camps de golf, camps de futbol, camps de tot. Eh, no sé, jo és que posa un poc, abans de fer caixa, com vostè diu, que per a vostè és lo principal, un esport sostenible, un turisme sostenible, que dona possibilitats a la ciutat de creixer, però sempre i quan aquestes possibilitats puguen ser assumibles per la ciutat i per als ciutadans que en ella viuen. El que no podem fer és aspirar a ser, per el que està passant en les illes, en aquesta sobreexplotació en els ciutadans i ciutadanes no ens queda una altra que immigrar anar-se'n a un altre lloc, que no ens tinguin que veure nosaltres en aquesta tessitura de tindre que anar-nos a un altre lloc i que ens siguin rebuts pues, per, com persones com vostè res eh, bueno Mm, per la meva banda, dir que crec que la línia responsable d'invertir el que realment l'Ajuntament pot, apostant per l'esport, però per l'esport de qualitat i l'esport responsable, saben quins recursos tenim i explotant-los. L'haver adquirit la Penya Roja és una inversió que no ha fet mal al territori. El fer un camp del golf sí que el faria, i no ara, a llarg termini, eh, les quantitats d'aigua que se necessiten tant camp, camps de golf, de futbol, eh, l'espai territorial que, que hem d'utilitzar per a donar espai eh, a nivell al nivell que vol el senyor Millet eh, tan, a, eh, a l'oestia per a que vinguin així, pues doncs no sé, suposa que voldrà que vinga el Real Madrid a jugar a futbol a fer la pretemporada Gandia. Això seria el seu somni. Jo crec que estem en paràmetres ah, diferents. Que sí. No, no, si sí, jo ho tinc claríssim. El que passa és que nosaltres estem, senyor Manuel Millet, no estem en els somnis de ningú. Estem seguint responsables front a la ciutadania que viu en esta ciutat. I aleshores el que fem és implementar allò que podem i buscar solucions. Per exemple, ara en els patis oberts que eh, de la mà dels clubs esportius de la, de la ciutat que eh, de forma voluntària estan anant als nostres patis oberts a fer esport per a tots i totes. Senyor Manuel Millet, per a tots per a tota la ciutadania. Per a mi no n'hi ha diferents classes ni gent que interessa invertir diners i ha gent en la que no. Tots tenen el mateix dret a tindre la capacitat de poder accedir a l'esport, de poder fer-ho d'una forma diversificada i que no siguin sols els grans esports com el futbol o el bàsquet, que també, però hi ha moltíssima varietat en la nostra ciutat, pensa que això és algo que ens empodera com a ciutat, que ens enriqueix, que ens fica al capdavant de les ciutats esportives i en aquesta línia és en la que anem a continuar treballant. Dos qüestions, senyor Ronda, eh, Moltes que no m'agradaria no no que es quedin en el tinter. Una d'elles, ja l'ha comentat el senyor Millet, parlem d'aquest Gandhi Arena, i per un altre costat, el tema del trinquet municipal. Dos qüestions que estan ahí i també són dos deutes que es té respecte a la ciutadania. A ver, yo creo que nos hemos empezado a desviar un poco de todo lo que teníamos que ir eh, debatiendo, ¿no? Pero a ver, por ser objetivos y como el concejal Jesús Naveiro ha comentado respecto a las instalaciones deportivas, la realidad es cruda. Estamos hablando de que hay instalaciones eh, que sufren desde mo, que es lo insalubre, humedades, eh, falta de agua caliente, falta de mantenimiento y recambio de maquinaria, fitness en distintos espacios, estamos hablando del lado de la alterofilia, que en su día lo denunciamos, al igual que esas máquinas del, del centro deportivo, del Grau de Gandía, ya casi no. todo, ah. aunque otra, está por ahí pendiente de recambio, no hace mucho me lo dijeron, estamos hablando de hace dos días, después te digo cuál es. Eh, también lo que son eh, la limpieza de los espacios verdes de zonas eh, deportivas. Una de ellas, es el Rois de Corella, lo estuvimos comentando, zona, de, zona verde, que aún estaba usted intentando ver si entraba por parques y jardines, y si la empresa de mantenimiento eran uno de los que iban a limpiar toda esa zona. Rois de Corella, en este caso también le puedo decir. Ha habido casos de legionela, que han tenido que cerrar eh, las piscinas. El entorno del polideportivo, no solo el Guillermo Laue, el campo de fútbol, que oiga, que yo encantado de que la licitación haya salido adelante y se haya adjudicado. Pero ¿sabéis qué ha tenido que ocurrir? Que los jugadores se lesionen. Eso es lo que ha tenido que ocurrir. Y de ahí, prieto anuncio, cambio de CSP de Guillermo pues bueno, pues aplaudámoslo, pero ya hay personas que lo han sufrido. Después falta el mantenimiento de las cosas, o sea, de muchas cosas de, de las instalaciones deportivas y ya no solo vengo a criticar oiga, y por qué no lo que son también eh, pistas de pádel para el barrio del grado que también hacen falta eh, y también tenía que apuntado pues claro que sí eh, la situación del trinquet es una situación eh, muy enquistada eh, es una infraestructura que eh, al barrio de Roy de Corella eh, evidentemente le va, a le va a dar una gran dinamización y así todo, pues sabemos que los juzgados se van a trasladar a Santana y ese barrio no puede volver a paralizarse. Los vecinos y comercios pues han sufrido mucho, ¿no? En carne, eh, esa falta de incentivación en actividad o comercio o cualquier infraestructura pública que aumentase eh, esa, esa economía, esa riqueza de, de barrio en los negocios. Eh, y nosotros sí que pedimos en su día ¿no? que el alcalde fuese más diligente y actuara de manera contundente pues evidentemente con con un mismo gobierno del mismo color no como es Bení Redral intentar eh, desenquistar esa situación que no todo se acabase resolviendo dentro del, del juzgado y se pudiese ver la luz ya con esa infraestructura y más cuando lo que es eh, ese deporte autóctono como es la pilota valenciana está al alfa, ¿no? y el Arena, el famoso Gandhi Arena que en el año 2022 se anuncia en medio de un fitur y con una inversión de más de 7 millones de euros pero Seguimos sin ver nada, todo raso y todo desierto. Eh, creemos que al final se va a quedar en eso, en un desierto. Eh, era una infraestructura que iba a traer eh, turismo y desestacionalización a la playa. Ahora, día de hoy, no hay. Entonces, una, una más, esos prieto anuncios. Y ya no solo es el Gandhi Arena, es que también tenemos un, un espacio como es el Baladre, que no se está dando ningún tipo de indemnización, no se está metiendo ningún tipo de programación. Sí, sí, sí. Solamente se está metiendo, y es así, son tres, tres, tres eventos que van a haber, o sea, no hay más, y eh, sobre todo, cómo y de qué manera se está haciendo de gestionar esa... és espai públic de cara a qualsevol inversor o qualsevol eh, col·lectiu que vulgui fer qualsevol tipus d'acte. El senyor Ronda estava remenetxant en la seu aquell, el senyor Naveiro, i eh, em pensa que vol, vol contestar a prop que, qüestions, que, no, de no sé, el si de Ronda. No a tenir per a contestar-ho tot. Eh, a veure, per parts, el Pabelló Arena era, ui, era una, perdoneu, era evidentment una realitat i la licitació es va quedar deserta, en el moment que tinguem notícies i que puga eixir la licitació i si no ho pavelló, es direm, però si la licitació és de certa, no és un problema de l'Ajuntament. És una realitat, no ha eixit eh, ninguna empresa que puga fer-se càrrec o assumir aquest projecte. I en els diners que allà, estava projectat. Que estava projectat, val? I, i estem treballant perquè sigui, evidentment, una realitat. El tema del trinquet és un problema heretat. Sabeu m -m, quasi millor que jo què va passar ahir, i la resposta de València que arriba és que hem de derruir aquest trinquet i el que estem fent és treballar per a tota la despesa eh, que s'ha fet en aquest trinquet no, no, la puguem no, no aprofitar. a derruir, arriba que eh, el, però, el que no és, torna a pelar Però, a, però a estem defendent que puguem mantenir aquest trinquet i precisament, igual vostè en València pot tindre eixa força ara que, Tan que estan... Chubits. Vale, però entonces la resposta la tindran vostès. No, jo en el poder judicial jo que tinc que tinc. Vale, pues entonces no mos tire la culpa a... a si haurem un... no fet les coses bé des primer moment... País, que volem que es desenquiste. Deixem sobre no la taula que, que el que estem fent és intentant defendre bé. que això pugui estar resolt el més pront possible. Correcte, lo que he dit. Seguim. Veure, el tema del, de la xespa, jo no sé les vegades que ha xafat el senyor David Ronda, el Guillermo Laue, per a, per a, ja no dic a jugar a futbol, val? però la xespa del Guillermo Lagüe... És mentira que me digues jo. Home, jo he pisat alguna, he xafat alguna vegada al Guillermo Lagüe. Lague. No sé sí, jo no el venia pa, quan entrenava. Jo no sé vostè sí. si ha jugat en camps com en la Banyosa, com el Mondúber, com Santana, vale? lesions no han cap. hagut fins en el Guillermo Lagüe. Vale? Jo lamente profundament sobretot Oscar Bertó, que des d'ací li envia un, una abraçada perquè, perquè l'aprecia molt i, i el valori com a esportista, però quina casualitat que les primeres setmanes que el Gambia no ha pretemporada es lesionen 5 o 6 jugadors i durant la resta de la temporada jo no recordo ninguna lesió greu de ningú i la gespa és la mateixa. No vagin per ahir, per no, favor, no, no. perquè precisament de camps i el Guillermo Lagues, si n'hi ha algú que entén, soc jo. Molt bé. Val? Per tant, que és necessari canviar la xespa de Guillermo Laue? Per supost, per això estarà canviada recentment, pròximament. Però que que tots els jugadors que en pretemporada es van lesionar o, o iniciada la pretemporada es van lesionar per la xespa de Guillermo Laue, jo li, li, li demanaria que li preguntara a Pepi Tomaso o a Sol de Vila o a no, Palonés o a Xesa sí. si, si, si han jugat en camps molts pitjors que Guillermo Laue i s'han lesionat, jo també m'he lesionat. Però per favor, no... Decir, però David, no. no feu política en este tema no, lo vaig perquè a la, es la que digueu que els jugadors s'han lesionat i no s'ha lesionat ningú per no fer per temporada. Això no ho comenteu. El tema del grau... Eh, a veure, el centre esportiu del grau es van invertir, ja farà mes i mig, dos mesos, o més, 51.000 euros. Es van renovar... Allí n'hi ha 45 màquines de fitness. Eh, es van renovar més de la meitat. Estem parlant que es van comprar pues, al voltant de 25 màquines, van ser noves i vam eh, mantenir les que estaven bé. Crec que m'ha dit que ara n'hi ha una que no funciona des de fa dos dies. Jo passe totes les setmanes per allí ¿vale? i de fet revisa fins i tot el toldo de la tela que, re, que recobreix la maquinària i l'espumeta estan en condicions, si n'hi ha una que s'ha trencat avui o ahir, no m'ha arribat. Però que eixa inversió de 50.000 euros, no només en la maquinària de fitness, també en la cúpula del sostre el, el, la, de la piscina, que també és una inversió que s'ha fet en guany, funciona perfectament. A partir d'ahir, jo li diria, ah, el tema del baladre, perdoneu, no sé si sabeu que en el baladre tenim des de fa sis mesos, eh, acaben ara un campió, probablement campió del món, que és Alexander Usyk, sí, que tenim ser. a tota la població ucraniana, agraïm-nos tots els dies que hem acollit, no només a Usyk, que és un referent en Ucrània, l'hem acollit a tota la població que estan demanant-nos perquè competissin el, di el dia 18 de maig, es fa el campionat de, bo de boxa del món de peso superpesado, i estan agraïments tots els dies que els hem deixat aquesta instal·lació, evidentment en una sessió que s'ha fet, i hem hagut de reubicar tots els events, els esdeveniments que teníem en aquest espai, en diferents hotels, com ara tenim este cap de setmana el Gran Prix Villard eh, femení, i els hem reubicat en l'hotel Gandia Palace per a no llevar a Alexander Usyk i a tota la població ucraniana que està superagraïda, superencantada d'estar en Gandia, i un dels motius és per haver-los deixat l'espai baladre. No hem volgut donar molta difusió, perquè és un campionat del món, les primeres setmanes que ho van publicar mos va demanar per favor que foren precavits i que tingueren un poquet d'intimitat i ho hem fet així i l'hem respectada, però l'espai baladre està superaprofitat. I tinc algunes coses més, m'havia deixat abans el pavelló d'Alterofilia, que és una inversió de 180.000 euros, 89.000, que són referents no només a nivell europeu, també competixen a nivell internacional i estan superagraïts que era una reivindicació des de fa molts anys que necessitaven remodelar o reestructurar el pavelló d'Alterofilia i estan les obres realitzades ja, executant-se, perquè després de l'estiu n'hi ha més coses, però... N'hi ha moltes coses, el però... que, no, que no tenim és més temps. Hem d'anar a la publicitat i tornem de seguir allà per acomiadar el programa. Estem de tornada, lamentablement no tenim temps per a les conclusions finals que normalment realitzem en aquest tipus de, de qüestions de, de programes. Anem a despedir ja, eh, acomiadar a tots els representants de la Corporació Gandiana que estan presents avui a la nostra taula. Senyor Millet, senyor Naveiro, senyora Sapena i senyor Ronda, moltíssimes gràcies per haver assistit una vegada més al nostre programa i ens han quedat moltes coses en el tinter que suposa que d'una manera o altra anirem abordant en diferents programes. Ens esperem així la setmana que ve en un nou programa de l'anàlisi.